Què passa, mites? Tot a lloc, avui la cosa va de Mórbola One! Nois, penúltima carrera de la temporada i aquí veiem el circuit Savage Speedway. Hòstia, és raro. Molta recta i després una zona amb moltes curves alhora, Sí. Això serà bo per mi, segur. El Roses, va. Exacte, com dèiem abans, és la penúltima carrera del campionat. Aquí no veiem la sortida, com aneu. Cinquè. 11. Almenys avui sí que participem a Madrid. I aquí veiem a totes les caniques preparades per sortir. És molt important la sortida perquè ja marca si estàs en el grup que encapçala la carrera o no. Després costa molt remuntar. Surten ara les caniques. Vamos. Veiem que ha sortit molt bé la canica de l'Adri. Crec que és la tercera, pot ser així? Sí, així és. Sí, l'altre blau ens està fent una mica de tapa, però... Sí, ara hi ha hagut una mala jugada. una mica de merder. Adri cau a la sisena posició. I Team ja va Orangers. El Sergi ja va últim, m'ha passat ni una volta. I És d'estudi, realment, Sergi, com passen aquestes coses. O sigui, jo flipo, perquè... És que la meva canica deu passar més o alguna cosa, tio. Has de canviar d'enginyers, tio. Clarament, Exacte. els he tot fora. Ha agafat el liderat de la carrera, Team RDI, perseguit... curves. Exacte, perseguit per Team Oceans, Team Spy i Team Soc, Adri, que ja està cinquè, petita remuntada. Estàs en el grup que encapçala la carrera, que això ja és bo. Sí, però el No, primer sí. està marxant una mica, Sí, 0,83 de marge, tot i així veiem aquí com a la zona revirada s'enganxen les caniques perseguidores, no, sí. bon sprint de Team Pri, que s'enganxarà al líder, i tu, Sergi, 15a posició, 14. 14. Atenció perquè Team Pri intenta pressionar a Team RDI en aquesta entrada a la línia de meta. S'enganxen bastant, 4 mil·lèsimes de segon entre el primer i el segon classificat, tot i que ara la canica RDI ha sortit amb més embranzida. I nosaltres, nois, em sembla que tornem a tenir una carrera a mitja taula. Sempre és sense el molt a mateix, dir. Jo crec que el meu equip és més de qualificacions que no pas de carreres, perquè sempre perd posicions a cursa. Exacte. Així que ens fixarem en les caniques de davant, que hi ha molta emoció. Team RDI 0,67, aquestes que estem veient són la segona i la tercera. Team Oceans i Team Spy. Team RDI I Adri cada vegada més cap enrere, Sí, t'estàs... Vam tenir problemes amb la carcassa. Tenim un problema amb la carcassa i no... Adrià, que s'ha equivocat de compost en la carrera i se'n va cap endarrere quan ens diuen, ens ensenyen el Fight for the Team Championship i tu, Adri, vas sisè, però ja estic veient que no podràs guanyar el títol en aquesta temporada. Ens haurem d'esperar a la temporada que ve. Ha sigut un tema de les últimes curses, perquè a l'última crec que no van participar i en aquesta no estan anant bé les coses. De 12 ja. Joder! Exacte. Ostres! Volta ràpida ara de Team Oceans, però veiem que hi ha una distància molt gran entre Team RDI i els Oceanics. No ho sabem. I 2,62 és el temps que marca. I Nois, de moment, l'últim va molt lluny, l'últim encara no ha passat. Mira, és aquest d'aquí. Sí. Team Lemon, que passa a 12 segons. Sergi, Ojo, està endavant. batent els teus rècords, Ni aquest rècord guanyarà, Sergi, ni aquest rècord. Exacte. Hi ha molta igualtat de la posició 2 a la 6. És Team Stroll el que tanca aquest grup i Team Adri, Team Shock, que està en aquesta segona grupeta, a veure si es pot acostar al grup del podi. Ara sembla que s'han solucionat els nostres problemes. Sí, sembla que la canica ja va cap endavant, poder necessitava unes voltes per calentar el que ve a ser la carcassa, i ara és Team Oceans que persegueix, que s'ha separat una mica de Team Pri, Team Spy i Team SMG, tot i així veurem que la distància és de 3,84 i per... Tant el primer com l'últim van molt separats, Exacte, L'altre a més veure, menys encara, però... no sé si hem vist mai un doblat. Sí. Sí? Sí, Ha sigut ara tu? va semblar. Fa 2 o 3 carreres, sí. Però no podem oblidar, això. Ho podem oblidar. No, podem deixar el vídeo aquí dalt amb una targeta. Sergi ara mateix en una molt digna 14a posició per ell,
tot i que veiem com el pressiona de Team Honduras, l'equip del país sud-americà, des de lluny, i arribem d'aquesta manera a la volta número 10, on Team RDI segueix comandant amb molta distància, Team Ocean, segona posició, i l'Adri, que es va acostant a poc aquest grup capdavanter, de moment ocupa la 9ª posició. Però amb el 8è a tocar, ja està molt a prop. Exacte, aquí ho veiem, del segon al 8è hi ha menys de 3 segons. Ara és 5ena al 514 Championship. Sí, perquè hem guanyat algunes posicions i hem guanyat contra els del MOM aquest. Jo crec, tio, que en totes les carreres, literalment, he estat de la posició 8 a la 13. Totes. És com que mica no és capaç ni de quedar última ni de quedar primera. És increïble, el meu. Ja em passa el mateix, però del 13 al 15. Mira com remuntem. Mira com remuntem. Va, que acabarem entre els 5 primers. 8ª posició per Team Adri, i aquí veiem que s'acosten Team Pride i Team Stroll a Team Oceans per aquesta segona posició. Team Pride intentarà ocupar aquest segon escaló del podi, però té bastantes rivalitats a les que fer front, quan ara RDI fa la volta ràpida i per tant assistencia més. A veure quan és la distància. 6 segons entre el primer i el segon. Crec que és la carrera amb més distància entre primer i segon, però nois, l'emoció aquí està en el grup capdavanter. Que hi ha moltes caniques juntes, no? Va, ja som setens. Ja som setens, exacte, perdó, ja ets setè. A vegades m'incloquen els menys dels altres, perquè com que jo no en tinc, no en puc fer gaires, pues algú, saps? Ha perdut... Ah, no, aquest és tu, Adri, Team Shock, molt enganxat a Team Spy, concretament a 8 mil·lèsimes. Mira l'últim. Estem a tope. I aquí veiem, ens ensenya la realització, com Team RDI està a punt d'atrapar a Team LML. Clar, queda només 2 voltes, però... Exacte. L'atenció es para ara aquí en la lluita per aquesta segona posició. S'estan pagant Team Pride i Team... Oh! Team SMG, que s'ha quedat endarrere. Sí. S'ha quedat endarrere i Adri està a punt d'adelantar aquesta canica. Passa 5 mil·lèsimes. I l'atenció estarà en veure qui ocupa aquests últims llocs del podi, mentre veiem a Team RDI que molt tranquil·lament encara l'última volta. Aquí veiem com encara la llarga contrarrecta i passarà. Veurem ara qui queda segon. Aquí tenim a Team Stroll, Team Oceans, Team Shock de l'Adri està per darrere lluitant, però sembla ser que serà Team Stroll segon, Oceans tercer, Team Shock de l'Adri desè. Hi ha hagut molt poca distància. Jo he arribat 11è, també molt poca distància. Sergi amb una, com hem dit abans, molt meritòria, 14a posició, i arriba amb 21 segons Team LML. Nois, carrera molt tranquil·la, però el que vull saber és la vostra opinió. Què us ha semblat? Bé, hem tingut una mica de problemes al mig de la cursa, hem perdut moltes posicions, però a poc hem anat remuntant, i jo crec que si arriba a haver-hi una volta més, fèiem top 5. Jo pel meu equip soc més pessimista. Almenys avui ens hem arribat a presentar la carrera, però no aixequem el vol ni que ens paguin, Doncs ja ho he vist, la pròxima serà la última carrera d'aquest campionat de Mòrbula One, i estic segur que serà la més emocionant de totes. Espero que us hagi agradat aquesta penúltima entrega. Ens veiem en l'última, però abans, com sempre diem, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem al proper partit. Adeu!